Tant tu com jo ara devem estar en la plenitud de les nostres forces. Últimament penso molt en el fet que tant de bo pogués aturar el temps. De debò? Jo tinc por. No dic por de trobar algú que sigui més fort que jo, sinó por que el dia que trobi algú tan fort com jo, el meu cos haurà envellit i ja no seré prou fort. Em sembla humiliant. Ho entens, oi? No és pràctic ser un humà. Potser no. Per això vull tenir un cos que no arribi a envellir mai. Això és el que m'agradaria més. Tu t'aniràs fent vell, i jo també me'n faré. No està prou bé així?